moltes gràcies al Centre d'Estudis i a la Marta per organitzar aquesta jornada o aquesta conferència i donar-me peu a que pugui explicar. Primer de tot, i per a aquelles persones que no treballen al departament o que fa temps que no estan amb nosaltres, volia situar-vos una mica l'estructura molt esquemàtica i resumida de com s'organitza el Departament de Justícia, en el que veureu que hi ha dues grans direccions generals, la Direcció General de Serveis Penitenciaris, que posteriorment a mi parlarà el Josep Paül de l'impacte que té l'Estatut de la Víctima sobre aquesta direcció general, i a mi m'han encarregat que parli de l'impacte que tindrà aquest Estatut de la Víctima en els serveis i programes de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil. Primer de tot, quins àmbits té aquesta direcció general? Primer de tot, se n'ocupa de l'àmbit de la justícia juvenil i de l'altra banda de tot l'àmbit de l'execució penal d'adults en la comunitat i l'atenció de les víctimes. D'aquests programes i serveis que composa la direcció general, en quins àmbits o programes té més repercussió l'Estatut? Afectarà principalment en el servei de centres educatius i en el servei de mediació i assessorament tècnic penal i en el servei de centres, i pel que fa a l'àrea de la que soc responsable, afecta de ple a les oficines d'atenció a la víctima del delicte en quant són el punt d'informació, assessorament i atenció de totes les víctimes d'un delicte, en el programa de mediació i reparació penal i en el programa d'assessorament tècnic penal. Anem a veure com ens afecta i per què són implicats aquests sistemes. Com ja ha dit el professor Tamarit, en l'Estatut, en el seu article 3, confereix tot un seguit de drets a les víctimes, i ho cito textual perquè veieu la importància que té aquest article, que és que tota víctima té dret a la protecció, a la informació, al suport, a l'assistència i a l'atenció, així com a la participació activa en el procés penal i a rebre un tracte respectuós, professional, individualitzat i no discriminatori des del primer contacte amb les autoritats o funcionaris, durant l'actuació dels serveis d'assistència i suport a les víctimes i també durant l'assistència i suport dels serveis de justícia restaurativa. És tot una declaració de drets i de com hem d'actuar i de com hem d'intervenir amb elles. Això com es tradueix a les oficines? De forma molt resumida, i em centro només en allò més destacable, perquè tot l'Estatut té un impacte d'una manera més directa o indirecta amb el que són les oficines d'atenció a la víctima del delicte del Departament de Justícia, en l'article 7, que és el dret d'informar des del primer contacte amb les autoritats competents, ens modificarà o ens introduirà noves funcions d'informació i assessorament a les oficines. En tant que haurem d'informar i assessorar totes les víctimes dels seus drets, tenint en compte que l'Estatut de la Víctima amplia el concepte de víctima, informar dels serveis de justícia restaurativa, això és un dret que tenen les víctimes i per tant haurem d'incorporar-ho, i hem d'actualitzar la informació en cada fase del procediment per a totes aquelles víctimes que ho sol·licitin. Ara per ara, com bé deia el professor Tamarit, en principi informàvem del procediment penal a aquelles víctimes de violència de gènere o violència domèstica, allò que ens marcava per la llei, o si hi havia alguna víctima que s'adreçava a nosaltres de forma voluntària que volia saber com estava el procés. Ara és un tema que reconeix tota una sèrie de drets. A més, hem d'informar-les de tot el dret a rebre informació sobre la causa penal. Ampliarà les nostres funcions com a punt de coordinació de les ordres de protecció, perquè en aquelles víctimes de violència de gènere no cal que sol·licitin ser informades i no cal que tinguin les mesures judicials vigents, o sigui, se les haurà de continuar informant de com està el procediment, i també haurem d'informar d'aquelles mesures dictades de protecció que dictin els òrgans judicials fora d'aquest àmbit de violència de gènere i violència domèstica. I a més, l'article 10 marca que tenen dret a accedir als serveis d'assistència i suport. A nivell general incrementarà tota aquesta activitat d'informació i assessorament tant en una primera acollida, així com ens haurem d'especialitzar en els fills i filles de la violència de gènere, perquè per primer cop també se'ls dona aquest estatus de víctimes i no com ara que eren víctimes indirectes del procés.
cada data. A l'article 13, que és tota la participació de la víctima en l'execució penal, tot i que la comunicació de les resolucions judicials que recauen la pròpia oficina judicial dels jutjats de vigilància penitenciària, que marquen que han de comunicar les resolucions que dictin en determinats supòsits de la llei i que la víctima té dret a personar-se davant del jutjat i que en 5 dies té dret a recórrer, sí que és cert que una part ens tocarà informar a nosaltres d'aquest contingut de les resolucions, no en tant en quant donar tot el trasllat, que això va fer-ho l'oficina judicial, sinó amb el significat del que se'ls està comunicant a les víctimes i que pot generar un augment de la demanda de que les informem i assessorem de què significa allò que m'està dient el jutge. De fet, ja els secretaris judicials, que ara es diuen lletrats de l'administració, ja ens han demanat que fem aquest primer apropament a les víctimes de com s'han d'apropar ells i quines volen ser informades i qui no. L'altre tema que també se'n gira és que a l'article 16 recalca que tenen a dret a l'assistència jurídica gratuïta i que poden tramitar la sol·licitud tant en els òrgans judicials com bé fer-ho a través de les oficines d'atenció a la víctima del delicte, qui són les que hauran de traslladar aquesta informació a l'òrgan competent. Com ha dit també el professor Tamarit, ja tenim tot un capítol del títol 4 de les disposicions generals que remarca totes les competències i les funcions i com s'han de regular les oficines d'assistència a les víctimes del delicte. Aquí ens incrementa amb tot en quan hi haurà més volum de víctimes i tenen aquest dret i en particular tenen dret a rebre suport psicològic, a que se'ls faci l'acompanyament a judici i es garanteixin les mesures de protecció i de no visual davant del seu agressor, en la valoració i la detecció de les seves necessitats i amb tota la gestió i derivació dels serveis d'orientació jurídica gratuïta. I si això no era suficient, com per dir, ja tenim prou de feina, hi ha una disposició final primera, que llavors queda com molt amagada al final de la llei, que tu ja estàs una mica cansada, que et diu que se modifica la llei d'encobriment criminal i queda modificada com ho sigui. Article 1. El lletrat de l'administració, és a dir, el secretari judicial anteriorment, pot delegar la funció d'informar des del primer moment dels drets recollits en l'Estatut a les oficines d'assistència a la víctima. Ole, doncs ala, a això que ens quedarà. En quant als serveis de justícia restaurativa, bé, venim d'una tradició, perquè som de les poques comunitats autònomes que a més tenim la competència exclusiva en l'àmbit de l'execució penal i de l'àmbit de l'execució de menors, que ja va iniciar en els seus principis la mediació en la jurisdicció de menors i després va continuar la mediació amb la jurisdicció d'adults, i que ara amb l'article 15 de l'Estatut de la Víctima, com fèiem referència, que parla dels serveis de justícia restaurativa, formarem part d'aquests serveis de justícia restaurativa. De fet, el departament els té. Com ha dit, tot regula un dret a l'accés amb una finalitat concreta i amb uns requisits. Què ens suposarà això? Implica canviar el model que tenim fins ara i ampliar totes les accions dels processos de mediació que fins ara estàvem duent a terme. És un model que havíem començat a canviar a poc i amb molta cura, perquè s'ha d'anar provant els diferents models que tenim de justícia restaurativa i que mica en mica anirem introduint. De fet, de cara a l'any que ve ja plantegem començar a canviar aquest model i incorporar tots els elements de la justícia restaurativa, com són els cercles, el conferencing, les trobades o les entrevistes restauratives. Per què fa els equips d'assessorament tècnic penal, que són equips que estan formats per psicòlegs i treballadors socials que assessoren i orienten els jutges a que prenguin la seva decisió, tenim uns articulats que, tot i que es van repetint molt, però sí que tenen aquesta incidència, que per una banda ens demanen que fem una avaluació individual de les víctimes perquè puguin ells determinar quines són les seves mesures de protecció en funció de les seves característiques personals, especialment si és menor o té alguna necessitat específica o és molt vulnerable, en funció de quin és el fet delictiu, especialment aquells fets més violents, així com les circumstàncies amb les que han succeït el delicte. Articula tota una sèrie de mesures de protecció amb aquesta avaluació individual per a les víctimes adultes, com si diguéssim,
en el qual també remarca que el jutge té la potestat. Perdó. Per això és que vaig ràpid. El jutge té la potestat de que es prengui la declaració judicial per part de professionals experts, que això també és nou, i que sigui per la mateixa persona en tot el procés, i a més diu que també sigui si la víctima ho sol·licita amb el mateix gènere. I després l'article 27, que és el mateix amb el cas dels menors. En aquest cas sí que el jutge pot determinar que aquesta declaració es faci també per professionals experts, que pugui ser gravada i que pugui ser prova preconstituïda perquè el menor no hagi de tornar a declarar el dia del judici. Tot això torna a ser reafirmat en la disposició final primera en el seu article 11. Per tant, ens incrementarà tots els informes pericials, psicològics, psicosocials i socials adreçats a valorar les necessitats de les víctimes i ens augmentarà el que nosaltres anomenem tot aquest suport a l'exploració judicial en què es fa per mitjans audiovisuals amb professionals experts. Per què fa l'àmbit de la justícia juvenil? Breument. En relació a l'article 5, que és també informar i assessorar les víctimes dels infractors menors, des de fa gairebé un any, des del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, han iniciat una experiència pilot de fer una primera atenció d'informació i suport i assistència a les víctimes d'aquests menors infractors. Per tant, recollint que també tenen aquests drets, també hauran d'informar i assessorar sobre tots els drets que venen recollits en l'article 5, informar d'aquests serveis de justícia restaurativa, que en el cas que l'agressor sigui menor infractor s'haurà de valorar com s'encabeix dintre de la llei del menor i en el cas que siguin adults els hauran de derivar als serveis de justícia restaurativa d'adults. I en la resta d'articles que aquí destaquem, s'haurà de comunicar als jutges de menors o a la Fiscalia de Menors les resolucions o decisions dictades en els centres educatius o des del servei de centres que puguin suposar un risc per la seguretat de la víctima, tal com la sortida, les sortides programades, les posades en llibertat. I també suposarà una nova actuació, l'emissió d'informació relativa al menor que pugui facilitar als òrgans judicials la decisió de determinar possibles mesures de protecció a les víctimes. I aquí tant serà amb els centres educatius com el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic. Per tant, tant a les oficines com en el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic ens incrementarà tota aquesta atenció, informació i assessorament a les oficines. El programa de mediació i reparació penal passarà a dir-se el programa de justícia restaurativa i s'haurà d'incorporar tots aquests elements que us he dit abans. El programa d'assessorament tècnic penal també creixerà en la mesura que us he explicat, així com els informes que hauran d'elevar els centres educatius i els serveis de centres. Moltes gràcies. Gràcies.